Ara farem una mica de roda de premsa i ho explicarem bé amb el Benet, amb l'advocat. Però bueno, la Doris, que és una de les persones que viu aquí al bloc, volia comentar-vos i explicar-vos una cosa. Et veus amb cor? Agafo. Hola, bon dia a todos. Grita, a todas. Grita. Quiero comunicar que el desalojo está parado. Muy bien. No, amb detall amb l'advocat, però la notícia és millor que això encara. Dic que la notícia encara és més bona que això i més contundent i és un revés encara més impressionant, s'entén? Sí. Sí, més o menys. El Benet, que és l'advocat, el company que està portant aquests temes, havia presentat un recurs al Tribunal d'Estrasburg, donat que la justícia espanyola s'estava demostrant completament incompetent per fer efectius els drets dels companys que viuen en aquest bloc. Doncs aquest desallotjament s'ha aturat